No, no, pero la gente que te voy a tocar está. Antes sí lo fue. Yo no sé si es este. Y aquí lo que tenía que haber hecho, nosotros tenemos una forma de el chino, que lo pondría, sacaba un poco. El chino porque intentaba hablar con un poco, porque si yo no sé el sistema político, que no cumple su trabajo. China coge una de estas que el Galileo Galilei de la filosofía, eso se acaban en ¿entiendes? Si saliese en todas las imágenes de televisión y si te copían una pista que te metas en la eso impresiona más que si los pones sin de la base. ¿Sabes? Un chaval de 18 años que se cree que se pone una y ahora va a salir aplicación 2. Va a salir aplicación 2. Que te veig i me quedé. En directo. Sí, además yo quería comentar también lo de la radio, pero bueno, ya hablaremos. Sí, pasado, que me pase todo esto. Oye, ¿esto te acuerdas? Las opciones que Juan tuvo. Vale, Juan y Juan. Toma, por si acaso, mira. Sí, si me los quedo yo, lo voy a hacer todo. Vale. Las opciones del año 2000. Aquí se llama. El amigo de mi padre tiene una buena oficina. Sí, fue cuando construyeron la sala, ¿no? Fue para financiar. Carmen, està molt bé, no? Que de ventilació s'està molt bé. Està molt bé. Mira, No, es que ho he comprovat antes de entrar. y David Sarasón. Sí, y me imagino que eres tú. Bueno, está el directo, yo estoy grabando. Es que tenía... I el dia 20 n'hi havia 250. Tota l'escala, com esteu. Pues sí, dalt està obert en realitat, no? A la de la derecha sí. Sí, no és hermètic, però... Sino que es nota que té aire. No, jo sí, com 10 dies. Oye, saca, vuelve, es que con la pasareta todavía con que sí, toca. Els llibres teu? Bueno, es que es mi autor preferido. Estoy en una librería para comprar algo de tarjeta, como te gusta de la compraba uno que estuvo
Després que no se'n vaig, demà jo aniré una miqueta més tard, aniré a les 8:30. Ja li vaig dir a aquesta xica que vinc. És que Está aquí, sí, estaba ahí, míralo. Ajá. Mañana estamos ya en descanso seguro. Sí, pero era como así. Pues aquí a Madrid ya. A ver cómo se siente, un inventario para ahí. Rafael, sí, pero yo la tercera de casa. Bona vesprada a tots i a totes i benvinguts a la Catedral de la Pilota, que ja sabeu que hem convertit en un centre cultural, l'Espai Cultural Perai, l'Espai Cultural Perai, que ho teniu així, i que avui ens sentim honrats per rebre un bon amic i un bon periodista com és el nostre amic així al meu costat, que li ha pegat ja fa temps per escriure
i que ens va delectar avui en la presentació de l'últim llibre que ha preparat. Dir-vos que l'última activitat que tindrem així va ser un concert d'una orquestra sinfònica i volem anar omplint d'actes culturals com este perquè creguem que la ubicació d'aquesta instal·lació és immillorable per a la ciutat de València. N'hi ha molts pocs llocs tan ben ubicats i tan ben comunicats, encara que arribar a ser difícil, però bé, que volem convertir en això, en un centre cultural que parli molt d'esport i d'altres publicacions i d'altres activitats. La pròxima serà una obreta de teatre que parla de pilotaris i tot allò que se faci al voltant de la pilota i del món de l'esport, que tinga un marc adequat com pot ser este. Per això la nostra aspiració és al final siga públic, estem en tràmits de que siga l'administració la que adquirisca la propietat de Pelayo i el que volem és que siga una finestra cultural molt important de la ciutat de València. Així que ja ha sigut des de 1868 un centre esportiu de primera, inclús durant la guerra no se va parar de jugar a pilota així, i ara n'hi ha que agrair-li a José Luis López el que ha fet a adquirir-lo abans que se tancara i que ja verem que s'havia pogut obrir, i estem en això, en poder fer-lo un centre cultural, un centre esportiu que sigui un referent de la ciutat de València. I sense més preàmbuls, donar-los la benvinguda, agrair-los molt la seva presència i donar-li la paraula al prologuista del llibre, que primer ens farà una presentació de lo que és i de lo que hi creu, i després Paco ens il·lustrarà en tot allò. Jo crec que no farà massa perquè el comprem, però bueno, moltes gràcies per estar així i a vostès també, moltes gràcies. Sí, moltes gràcies a vostè i enhorabona per la iniciativa, crec que és fantàstica per la ciutat. També se pot aprofitar com a pista de gel, que fa una mica de fred, però s'està molt bé, s'agraeix. Bé, benvinguts a una nova sessió de teràpia de valencianisme col·lectiu. Crec que tots venim pel llibre de Paco, evidentment, però crec que també venim un poc per a donar-nos carinyo, per a sentir-nos en casa, per a reforçar un poc la militància en aquests temps tan foscos que ens ha tocat viure. D'alguna forma això explica la grandesa del club, no? Un dia com avui estem així parlant de la nostra passió, del nostre equip, intentant trobar finestres on poder respirar. Jo sempre he pensat que els llibres són la gran finestra, la que ens salva quasi sempre. I en aquest sentit, un nou llibre de Paco és una gran notícia per a tots, per al valencianisme en general. Crec que presentar a Paco sense caure en l'hipèrbole és complicat. Estem parlant del gran referent del periodisme valencià dels últims 40 anys, això ho sabem tots, en televisió, en ràdio, en premsa escrita i també els seus llibres. Crec que és no sé si són ja 6 o 7 llibres els que ha escrit Paco. Per supost, sempre buscant el rigor, buscant el periodisme ben fet, sense caure en la trampa de l'eloqüència exagerada de la hipèrbole. En aquest sentit, Paco és un periodista que escriu bé, segurament perquè ha tingut el millor mestre possible, que com tots sabeu va ser el gran Josep Vicent Aleixandre, al qual també vull rendir homenatge perquè crec que és de justícia, entre altres raons, perquè la societat valenciana, el valencianisme en general, no van ser justos amb ell ni a la seva persona, ni a la seva trajectòria tan exemplar. Avui precisament, rellegint el pròleg de Josep Vicent Aleixandre, el primer llibre de Paco, Camp de Mestalla, pròleg de 1998, que crec que és una peça mestra, d'aquests pròlegs que s'haurien de rellegir cada 2 o 3 anys per a saber realment d'allò que estem parlant. I m'ha emocionat el llegir una reflexió que crec que és la base i la clau de per què estem així avui. Dir a Aleixandre que la literatura és el matalàs que salva els clubs quan les coses no van bé. I evidentment, aquesta literatura, aquest discurs oral, aquest treball dels escriptors, de la gent que s'estima el club,
És el que està salvant el club en els darrers temps. Bé, continuem, disfruteu. Sempre parlem de Paco com el gran home memoriós de la història del club, però per a mi és molt més important parlar del seu rigor, de la seva trajectòria periodística i sobretot d'una paraula que a mi personalment m'agrada molt, que és trellat. Paco és un home de trellat. Aquesta paraula tan valenciana, tan nostra i sortadament tan poc utilitzada per molts. No? El trellat és una paraula que no té traducció literal al castellà i que hauríem de fer nostra d'una forma molt més evident. El trellat per a mi és la reflexió pausada, el trellat per a mi és la paraula justa, la paraula necessària, la paraula imprescindible. I en els llibres de Paco sempre trobem això, la paraula justa, la paraula necessària, la paraula que cal dir en el moment exacte. I per això estem ací, per això Paco és Paco Lloret, per això Bronco Topero serà una espècie, sempre ho dic, en plan de broma, però no és casual que l'amic Paco visquera en l'avinguda de Pérez Galdós. Estic convençut de que aquesta premonició ja avançava el fet que Paco acabaria escrivint els nostres episodis nacionals. D'alguna forma, Bronco Topero és això. Primer volum, segon volum, estic convençut de que n'hi haurà el tercer, el quart, i si la sort no s'acompanya i el club canvia de mans i en un moment donat el valencianisme mercantil i el valencianisme lletra ferit, el valencianisme literari anem de la mà, crec que arribarem a bon port. Això és tot. Moltes gràcies, amb un València sempre, i li dono la paraula al mestre i amic Paco Lloret. Moltes gràcies, Rafa. Gràcies a tots els que esteu ací. A la majoria vos conec molt, hi ha amics, familiars, companys, n'hi ha també alguns que heu escrit llibres del València. Tenim un expresident del club, un home en el qual jo vaig tenir en el seu dia moltes diferències, però va ser un home que me va mirar als ulls quan ja deixava de ser president i va tindre la honestitat i la valentia de dir jo m'he equivocat i si alguna vegada t'he faltat te demano disculpes. Públicament te ho reconec, Paco Roig, i t'agraeix molt que hagis vingut. Avui ací, evidentment, no hi ha ningú dels que estan en el club. Per què? Pues perquè, evidentment, tots sabem que el València està segrestat en les pitjors mans possibles. Jo sé que en temps de Nadal sembla que tot és preciós i tot és idíl·lic i que els sentiments afloren. Jo, evidentment, com tots vosaltres, compartís la mateixa preocupació i inquietud. Tenim por del futur del València perquè la gestió és tan irresponsable, és tan suïcida, és tan perillosa, que no podem estar callats, no devem estar callats, per dignitat, per consciència. I no anem a parar, els que tenim la possibilitat d'escriure o de tindre un micròfon, ho anem a denunciar, perquè estimem aquesta institució, tots, des de xiquets, per als nostres pares, per als nostres majors, per lo que representa per a la societat valenciana. El València és molt gran i està passant el pitjor moment de la seva història. Jo estic molt orgullós d'haver tret aquest llibre. Diu Rafa que no sap quan s'ha escrit ja. Doncs sí, ja a la llarga crec que aquest és el que fa cert. I en el futur segurament vindran alguns més. Dóna igual. Quan dius a Rafa La Huerta que ha fet el pròleg d'aquest llibre, que és una meravella i que vos recomano, només per això caldria comprar el llibre, t'exposes a després què vaig a dir jo. Ell és un home que també, i pareix que això siguin xocs florals, ens estiga tirant flors, però és la realitat. Acaba de treure un llibre que recomana a tots, que es diu Noruega, que ha guanyat el Premi Lletra Ferit i que parla d'aquesta València que tots sabem, però que al mateix temps és mare i madrastra i que moltes vegades ens fa mal. Bronco i Copero. Bronco i Copero vol dir el València de tota la vida, el València que trenca amb els pronòstics, que és incòmode, que desafia als més poderosos,
que és capaç d'anar a Madrid i guanyar-se l'antipatia perquè és un equip incorregible i que sobretot en els anys 40, tots ho sabeu, va ser capaç de guanyar 3 lligues, va jugar 5 finals de Copa, va ser probablement el millor equip del futbol espanyol. Evidentment, aquestes coses passen el temps i se perden en l'oblit. I jo dic que n'hi ha que lluitar contra la desmemòria, contra l'amnèsia. Estos llibres el que intenten és rescatar a personatges, partits, històries, valors del club, posar-los en la dimensió adequada. Jo sé que molta gent s'assombra de la memòria que tinc per a determinades qüestions. L'altre dia li diria a Cayetano Ros que no és memòria, és també sensibilitat, és crear un discurs, tindre la capacitat d'expressar molt més que una anècdota d'un partit, sinó situar, ambientar en definitiva. I aquest és el relat del valencianisme. Hi ha una cosa de la que estic molt content i molt orgullós. Quan jo vaig escriure el primer llibre, era el 1998, Mestalla anava a complir 75 anys de vida i anava a passar pràcticament sense que ningú se'n recordara. Gràcies a la llavor de Vicent Montesinos, que avui no pot estar així, i de la Fundació Bancaixa, se tragué un llibre que mai en Espanya s'havia escrit un llibre contant la història d'un estadi, d'un camp de futbol. I Mestalla avui en dia sabeu que és el camp que té més vida de primera divisió. Pràcticament ja és centenari i a este pas crec que igual van ser més de 100 anys de vida, però no vull avançar-me als fets. A partir d'ahir, de lo que estic content i orgullós, així està gent com Vicent Flor, com Josep Bosch, que també així va presentar un llibre i crec que jo el vaig acompanyar, està José Ricardo Mar i molta més gent que ara mateix no identifique, però també hem creat una espècie d'escola d'escriure llibres del València. En estos Nadals crec que n'hi ha 6 llibres en les estanteries, en les llibreries. En certa manera està Alfonso Gil, si m'havia deixat Alfonso Gil, que és també un dels grans precursors de la literatura i que va escriure ja el llibre del 75 aniversari. El València el portem dins. És un sentiment, és una preocupació, és una passió. I sobretot ara ja és un club que té aquest relat que, com comentava Rafa, en el seu dia Alexandre va dir que la literatura podria omplir els buits, els espais, els dèficits quan les coses no van bé. Avui en dia, afortunadament, n'hi ha moltes persones joves, com les que he anomenat, que s'han incorporat, han investigat, han sigut capaços de descobrir històries que estaven sepultades i que són autèntics especialistes. En definitiva, s'ha creat una escola i és fantàstic que això pugui ser. Vull donar les gràcies a, ja que estem així en el trinquet de Pelayo, en la catedral, com deia Pepe Catalunya, en este cas a la germana de Freddy, a Carmen Hernando, que és la meva editora, és la que m'ha perseguit i me diu, escriu que els llibres se venen molt bé, tens que treure un llibre. Bueno, Carmen, al final t'he fet cas i he tret el llibre de Bronco i Copero. És el segon volumen, el primer va ser en 2017, va vindre Marcelino, ese dia descobrirem la dimensió humana del que era entrenador del València en el primer any i la veritat és que va ser una experiència fantàstica. Un llibre que se va esgotar la primera edició, estem ja acabant la segona, i ara és aquesta segona part que el que incorpora són els articles que cada dissabte apareixen en les províncies baix el títol de El túnel del tiempo. Jo quan vaig escriure el llibre no sabia què títol posar-li, perquè El túnel del tiempo, que és un homenatge a una sèrie de televisió que jo veia de xicotet als anys 60, no quedava molt bé. I Rafa va ser el que me va dir Bronco i Copero, i la veritat és que a ell li dec aquest títol. També està per així un gran escriptor, poeta i amic, que és Carlos Marzal, que és un home que un dia vaig tindre jo la idea de que me prologara el llibre, me presentara l'acte en el Ateneo Mercantil del llibre Crónica de un desencuentro. Y la meva familia, mon tío Luis, me va a decir, oye, ¿quién es ese que ha hablado antes que tú
que me ha dejado boquiabierto. Digo, pues mira, es un gran poeta y escritor, Premio Nacional de Poesía, amigo de Paco Brines, i que té també previst escriure un llibre de futbol. Bueno, el té fet ja, el que no sé és per què no l'ha tret. O sigui que, Carlos, moltíssimes gràcies per haver vingut, perquè ara les mascaretes costa un poc d'identificar, i més des de la distància. També hi ha un amic que és compartir en Canal 9, Jordi Carrascosa, aquells anys feliços de la tele, d'Alexandre, en efecte, de moltes experiències, i també fent que esteu així. Marcos Zacarías, que va editar el llibre aquell de Crònica d'un desencuentro, jo li vaig dir, tenim que treure un llibre del València i del Madrid, i l'únic que va dir, jo te vaig apoyar, i la veritat és que va funcionar, crec que el venguerem en Madrid. Convidarem a Florentino a la presentació, però no va voler vindre. Bueno, són històries que passen. I, per últim, dir que el llibre està dedicat al meu net. Després de 3 filles i una neta, tindre un xiquet en la família per mi ha sigut una experiència. Té un anyet, encara no camina, però quan veu la pilota se'n va darrere. El xiquet és ell no ho sap, però ja és del València, perquè sa mare és també del València com tota la família. Tinc un gendre un poc dubtós, però està amenaçat de desheredar-lo. Vull donar també les gràcies al diari Les Províncies, al seu fotògraf Jesús Signes, perquè la portada és una foto seva, a Bernat Navarro, que és un bon amic, col·leccionista de fotografia nascut a Vinalesa, però viu a Tortosa, i les fotos del llibre són totes seues. Evidentment a Rafa per estar així i per haver fet este meravellós pròleg. I també vull agrair, en aquest cas encara que no estic així la meva dona, que moltes vegades per a fer aquests llibres li tinc que llevar temps. Són a prop de 300 pàgines, estan dividides en noms propis. Comença per un autèntic pòquer de grans històrics del valencianisme, Pasillito, Di Stéfano, Waldo i Kempes, i després n'hi ha un bloc de noms propis que tenen cada un una referència, episodis que ha viscut el valencianisme, per exemple en les gaunes, en aquells viatges dels anys 80, aquella fraternitat que n'hi hagué en els partits entre el Logroñés i el València, la història d'aquell partit en Ostrava en l'any 82, quan el València tenia que jugar en la Copa de la UEFA i havien perdut les camisetes i les botes i al final empataren a 0 i se classificaren jugant amb 10 perquè expulsaren a Àries. Hi ha moltes històries i en definitiva jo el que crec és oferir una espècie de ventall ample de coses que als valencianistes moltes vegades se'ls obliden. A mi moltes vegades ve la gent i me diu jo me'n recordo el dia que el gitano González li marcà 2 gols a Ilíbar i els altres els marcà Claramunt. Dic, no, els marcà Pellicer. En definitiva, jo entenc que la gent, no tot el món tinga la capacitat de fixar històricament en el moment adequat moltes coses, però està bé. Jo intento, com diu Rafa, és de veres que per a mi el primer manament de la professió periodística és contar les coses amb rigor, amb trellat. Tots s'equivoquem, evidentment, i ningú està lliure de no equivocar-se, però he procurat sempre fer-ho d'esta manera. I a partir d'ahí que la gent s'entretinga i que puga disfrutar. Vull també saludar, tindria que dir tants noms, vull així està Javier Iranzo, el germà de Jorge. Jorge Iranzo va ser aquell viatger que no parava de fer quilòmetres darrere del València, Merchina Peris, la filla de Vicent Peris. Jo estava en el camp aquell 13 de febrer del 72, en aquell València Atlético de Madrid, tenia el passe de general de peu infantil, no me vaig enterar de res, però quan arribi a casa cosí la ràdio i estava Jaime Hernández Perpinyà contant que havia mort el gran Vicent Peris, que va ser, sense cap dubte, per a la institució un colp duríssim, perquè era un home que estava portant al València, al costat de Di Stéfano en la part esportiva, a uns nivells de màxima plenitud i de presència en molts àmbits. I per la meva part, jo crec que res més, agrair-vos en aquests dies tan complicats. Té molt de mèrit que hàgiu vingut així,
evidentment pues, hi ha persones que m'han dit mira Paco, aniria però encara tinc por i tal i igual, pues, bueno, ho entenc perfectament. I a partir d'ací, si algú vol fer preguntes, bueno, n'hi ha molta confiança, n'hi ha molta complicitat i els que heu comprat el llibre simplement que espero que vos agrade i que el pugueu disfrutar. I si trobeu alguna errada me la comenteu, però sotto voce per a que ningú s'entere. Gràcies de veres per haver vingut i bueno, si algú vol dir alguna cosa, pues, és un acte lliure. Gràcies. Fa el silenci. Te volia preguntar, Rafa, mira, vaig a preguntar jo. Hi ha algun episodi que t'hagi agradat més, així que tingues... Pues m'ha agradat molt que t'hagis la sensibilitat cap a Espanyeta, que era de justícia i crec que va arribar en el moment oportú i crec que és una volta més has estat molt encertat perquè has salvat la seva figura i crec que era fonamental. Hi ha una fotografia també preciosa de sol eixint en el passadís del Bernabéu, un partit crec que de la temporada 71-72, que és una foto espectacular, molt bonica. Crec que era un partit que acabava empat a 1, en una època en la que el València estava lluitant per retindre el títol de Lliga, que després ja sabem tots el que va passar el partit de la segona volta en Mestalla, no? El famós arbitratge de Sánchez Ibáñez, el dia de Sant Josep. Segurament en un moment en què el club estava absolutament trastornat per la fatal mort de Vicent Peris, que va ser tot en qüestió de setmanes, i encara i tot l'equip va tindre la capacitat de refer-se, de competir per la Lliga i de demostrar els valors que sempre ens han sentit fer orgullosos del nostre equip, no? Aquest equip bronco i copero competitiu que tots esperem que torni. No? I pues, fonamentalment això. El llibre de Paco sempre està ple d'històries i de moments èpics del club. I el que més m'agrada també és la capacitat de fer-ho clarivident, no? D'arribar al nou de la història, sense anar-se en floritudes. Crec que el xic, vols parlar? Gràcies. Bueno, vaig a hablar en castellà perquè si no... Después, me gustaría saber, Paco, porque después de 40 años involucrado y tan metido en el Valencia, mira, pues ha llegado el señor Bosco, protagonista de la dedicatoria, y su padre es del Huesca, o sea que vamos a tener que hacer fuerza para que sea valencianista. Bueno, me gustaría saber, Paco, si eres... Bueno, supongo que sí quieres, pero si eres capaz de en esos 40 años decirme un nombre por década de esos 4 jugadores que a ti te han llegado como persona, ya no como futbolista. A nivel personal has conocido muchos futbolistas de Valencia y quisiera saber si puedes tirar un poco de ese hilo y buscarme un nombre por década, 4 jugadores que a ti te hayan llegado personalmente al alma como personas. Vale, esto hemos quedado bien. Yo he hecho cosas peores, Rafa. Pues mira, Jorge, lo tengo que decir, es un gran cocinero. Hace unas paellas, restaurante Mosaico, en la calle Isabel la Católica, enfrente de Dominicos. Si vais, no os arrepentiréis, y os lo digo muy en serio, vamos, si sale mala, la pago yo, de verdad, no la hagas mala, bandido. Yo tuve la suerte de haber vivido en Valencia en el que un viernes me iba de casa
a Vigo o a Santander. Viajábamos por la noche en el coche cama, iba a Bilbao, a San Sebastián. Allí estaba un buen amigo que está aquí, Juan Antonio Soler, que además su padre se fue en Vespa hasta Coruña para ver jugar al Valencia. Su padre, el día de San José del año 72, ese famoso partido, él dijo que nunca más volvería a Mestalla cuando jugara al Real Madrid. Y se murió sin volver a Mestalla después de ver lo que vivió aquel día. Imaginaros de lo que estamos hablando. A ver, yo tuve la suerte de haber compartido con los jugadores, con Di Stéfano, con Paseguito, con Paquito de entrenador, con Roberto Gil, con Valdez, y esas tertulias futbolísticas para mí son impagables. A mí los jugadores que hay ahora, con todo el respeto del mundo, pues mira, salvo a los valencianos. Puedo salvar a Chaume, a Gallá, a Carlos Soler y tal. Con Parejo tuve más o menos una buena relación, hablo de los últimos, pero de aquella época, pues es que han sido muchos. Yo no sé, la época de Fernando Gómez, de Quique Sánchez Flores, Ricardo Arias, José Manuel Sempere, Roberto Fernández, son muchísimos. Y era gente más humana. Yo estuve en la boda de muchos de ellos, era otra relación. Hoy en día los futbolistas viven absolutamente en otro mundo. Y es que además a mí es que me apetece más hablar con un exjugador de hace 30 años que con los de ahora. Te lo digo, no sé si llamarme nostálgico o lo que sea, pero es que es la realidad. Antes todo era diferente, había un contacto mucho más directo. Probablemente la última jornada con la que conviví fue la de Baraja, Albelda, Curro Torres, Ayala, Pellegrino, Cañizares, Vista. Era gente con la que aún tuve una muy buena relación y era gente asequible. Luego ya a partir de ahí, no sé, el propio fútbol en general ha creado una dinámica que es muy obstruccionista, ya no tienes esa capacidad. Y aquellos viajes los recuerdo con mucho cariño. Realmente yo fui muy amigo de Sixto Casabona, por ejemplo, muy amigo del gran Carlos Marzal también. Pues era muy entrañable todo. Recuerdo un partido en el viejo Sardinero, que yo estaba en una cabina de radio donde habían matorrales dentro. O sea, era algo muy heroico, pero me cumplió mucho. Además, como soy un amante del ferrocarril, viajé mucho en los coches cama de aquella época. Para ir a Gijón era el Costa Verde, para ir a Coruña era el Rías Altas, para ir a Vigo Rías Baixas, me acordaba de todos, claro. Y la estación del Príncipe Pío. Es una época muy entrañable. Y luego me dices, admirar como jugador, pues yo por Kempes siento una gran predilección. Para mí el mejor jugador que yo he visto, el más completo, es Pepe Claramunt. Claramunt me parece que está por encima del bien y del mal, y Fernando Gómez me parece el jugador exquisito. Y hablo de jugadores que fueron, sobre todo Fernando y Claramunt, muy amantes del club, que se creyeron ser jugadores del Valencia. Así que este sería mi retrato, Robert. Buenas noches, Paco. Yo te quería preguntar sobre tu historia, y es que has vivido, la profesión que has vivido acompañando al fútbol y al Valencia durante toda tu carrera, y a mí me gustaría saber cuál ha sido el mejor momento que has vivido como periodista, un momento con el que te quedarías y que te ha marcado para bien. Es proloísta, secretario y auxiliar de sonido. Pues mira, yo con el Valencia lo he vivido todo. Yo me chupé la segunda división, yo estuve en Sestao, en Cartagena, en el Estadio Domecq de Jerez, en Figueres, en el Ministadri, en el Almarjal, todo eso lo viví. Y he visto al Valencia en Champions, ganar ligas, copas. Le tengo mucho cariño a las finales de Copa que he vivido. La de Sevilla no se me olvidará nunca. La verdad es que se me pone un nudo en la garganta porque fue una final muy especial. Ahí la verdad es que lloré. Creo que es la única vez que he llorado por el fútbol en un campo. De verdad, la única vez. Por muchas razones.
Y hay un momento muy especial que quizá igual os sorprenda a todos, que no tiene nada que ver con el Valencia. Me sentí un privilegiado el día que estuve en el estadio, en el viejo, en el auténtico Wembley, haciendo la transmisión del partido Inglaterra-Alemania en las semifinales de la Eurocopa del 96. Ese día yo estaba en éxtasis, porque para mí, si hubiera podido escribir una carta, de niño aún recordaba algo del Mundial de Inglaterra, Inglaterra-Alemania, la final aquella famosa, pues aquel partido fue algo increíble y lo disfruté muchísimo. Me pareció algo extraordinario. Me sentí muy recompensado de poder vivir ese partido, que acabó por penaltis, además, ganó Alemania, por supuesto. Al hilo de ese partido, la verdad es que recuerdo la retransmisión de Paco y era algo verdaderamente emocionante porque se notaba que estaba disfrutando y nos hizo disfrutar a todos, y creo que alguna vez lo hemos comentado, porque era verdaderamente espectacular ver a un periodista mostrando su talento a un nivel estratosférico, pero a la vez disfrutando como un niño. Yo creo que ese partido lo recordamos todos, entre otras cosas, porque Paco nos lo hace recordar. Fue algo memorable, en serio. Me alegra mucho que lo haya dicho porque hacía tiempo que no pensábamos en ello. ¿Algún mes por hablar? Paco. Sí. Bueno, pues jo me'n recorde, que tu no te'n recordes, per tant, més vell així soc jo. Vaig veure jugar al Barça, no me'n recorde el resultat a Golostisa contra el Sevilla, i no sé si guanya el València per 6 o 7-0 una València. A mi, per mi, el jugador meu que ve, bueno, Claramunt i Puigdemont. I res, i el València, pues, i lo millor, lo que n'hi ha que fer és, n'hi ha que agarrar a Kenia, com dice el chiste de al chino generarán que tallan el sol, pero aquí tallan el sol, aquí tienen 3, pero es que el chino no entiende 2, pero es que primer estalla y después conta. Bueno, no sé ni què fer això. I res, la València me dona llàstima, i la culpa la tenim entre tots, perquè sempre han estat damunt, el que ha estat damunt, creient-se que era el millor, i el València un li tira la culpa a l'altre, però ara la situació per mi és molt complicada i molt difícil de treure-la, molt difícil. No sé com ni com, però complicat. Donant-te l'enhorabona, coses com este fan valencianisme i amb un valencià. Jo recordo que el dia abans de la famosa final de la Pluja, en el 95, jo vaig fer un programa en Canal 9 que ara el tinc guardat i és un luxe, perquè allà estan Puigades, Paseguito, Álvaro, estava el porter de la final del 34, que era de Villarreal o de la província de Castelló, crec que era Nebot, el porter, era Nebot, si m'ho diu Josep Bosch, Nebot. I clar, va ser meravellós, no? Estava Pepe Carrete, estava, bueno, per cada final, no? I vingué Paco Roig, me recorda que a més, abans d'anar-se'n a Madrid, teníem allí la copa i va ser un programa molt especial. Jo el tinc guardat en DVD i la veritat és que el recordo en molta estima. I a mi m'agradaria dues coses, que el València fora l'equip que va ser en la final de Sevilla i que el club fora un altre club. Jo crec que la immensa majoria, per no dir la totalitat, ens agradaria que el València isquera d'esta situació. És molt delicada, és molt complicada, però per a mi també n'hi ha, dins d'esta gravetat, un optimisme, i és veure com la gent ha reaccionat. O sigui, jo detecte que hi ha un moviment social i això és imparable. És de veres que estem vivint el que estem vivint amb la pandèmia, però que cada vegada estem més a prop de que la pandèmia se supere. I a tot el valencianisme, modestament, l'únic que jo li demane i el que jo vaig a participar sempre és intentar que el club se recupere, sobretot entre en una nova fase
i de cara al futur siga un club que no torni mai més a caure en una trampa com la que ha caigut. Jo no vaig acusar a ningú de per què m'ha arribat aquesta situació, probablement, i Paco Roig ho acaba de dir, pues tots, en certa manera, n'hi ha una part de responsabilitat a compartir. Però el que sí que dic és que ara mateix no és qüestió d'acusar a ningú, sinó d'anar en la mateixa direcció, de tirar endavant, de traure el València d'aquesta situació, perquè és dura, difícil, a més està segrestat, està bloquejat i està en mans de gent que probablement no tenen el més mínim afecte, ni la més mínima estima ni consideració. És dur dir el que estic dient, però és la trista realitat, i el que no vulgui veure-ho s'està enganyant. Jo espero que el 2021 siga un any que canvie la situació. Tinc fe i tinc esperança, i espero que se faça realitat. El 2021 hem de celebrar el 50 aniversari de la Lliga del Centaure. Hem de començar a preparar els actes. I sobretot el famós gol de Forment el 28 de març, que enguany segurament farem lo de la traca millor que mai. Bueno, algú més vol parlar? Teniu alguna cosa a dir? Vicent? José Ricardo? Sou de paraula fàcil, va? Buenas. Yo voy a preguntar-vos, tant a Rafa com a Paco, de què pot dependre que tot aquest esclat de memòria i de literatura, a banda de parar el coll de tot el que està patint el club, servisca també de lliçó per a lo que haig de vindre en el futur i del club que haurem de construir. Jo crec que és una qüestió generalitzada, no? Pràcticament tots els clubs estan mirant un poc la seva història i en tots els clubs d'alguna forma està passant d'això. No crec que sigui un fet exclusiu del València. Sí que és cert que possiblement el València sigui un cas més, on s'ha notat més, perquè potser veníem del pur agrafisme, no? De llevat dels germans Hernández Perpinyà i dels llibres d'Alfonso Gil, el València estava molt orfe de literatura. Crec que hi havia un buit i el buit s'està omplint. Crec que fonamentalment és per això. Jo el dissabte passat vaig estar en Rocafort en casa d'un senyor que està així, que és Fernando Rius. Fernando Rius tens a casa entre el Prado i el Louvre del valencianisme. És un tresor increïble. Té inclús banderins de partits oficials del València que s'han expoliat i que afortunadament estan en les millors mans possibles, que són les seues, perquè ell és una persona que sense ànim de lucre ha col·leccionat coses i espera que algun dia tot això vagi al grup. Estiguérem pel matí repassant fotos, àlbums, revistes, entrades... Bueno, és impressionant el que té. Jo sempre, quan veig aquestes coses, i al fil de la pregunta teua, jo crec, Vicent, que n'hi ha un substrat de valencianisme que és indestructible. Este club és molt curiós, no? Perquè a vegades, quan està dalt del tot, se pega un bac, és com que vol demostrar-se si pot tornar a alçar-se. El que passa és que aquesta última experiència a mi me sembla que és suïcida. I jo crec que aquesta vegada tots li hem vist les orelles al lloc. A Paco Roig, aquella nit de desembre contra el Salamanca, li tragueren mocadors. Ell va entendre que el valencianisme no el volia i va tindre la valentia i la dignitat d'anar-se. A estos, evidentment, els hi dona igual. Se riuen de l'alcalde, del president de la Generalitat i fins i tot de l'afició. Per a mi ha sigut increïble veure a quins nivells de cinisme estem arribant amb aquesta gestió. L'equip està destrossat i no sé el que pot passar ara. Per això jo crec que hi ha gent que encara no és conscient de la magnitud ni de la dimensió del moment. I ja sé que la classificació és la que és. De veres, n'hi ha que estar molt atents i no se pot baixar la guàrdia.
i espero que en efecte el València en la pròxima etapa siga capaç de crear un model en el que el valencianisme estiga vigilant, siga participatiu i sobretot sàpiga trobar les persones adequades al capdavant, perquè és que el que està passant ara és terrible, la veritat. Sí. Com veus el futbol post-pandèmic? El fútbol, bueno, pues la veritat és que és tot. El model de lliga que n'hi ha en Espanya, no m'estranya que el Barça i el Madrid, que ara estan palmant diners, se'n vulguin anar a fer-se una lliga pel seu compte per guanyar, perquè no poden pagar les fitxes. Jo crec que el model de la lliga en Espanya està molt tocat i no sé com serà en el futur, però sense públic és que és molt descafeinat. És molt descafeinat. Entenc que s'estiga jugant, perquè jo crec que també és una manera de resistir a la pandèmia i de dir no podem, deixar de fer coses com esta també, que estigueu tots així, que estiguem així, també és un acte de dir, dins de les limitacions i de les precaucions, però hem d'intentar no perdre tot en aquesta situació. Jo, no sé, m'agradaria que la Lliga fora de... Tot i que ara qualsevol equip li guanya a qualsevol, també està és una realitat incontestable, però bueno, no sé, estic una miqueta distant, diria. A més, hi ha moltes lesions, hi ha baixes ara per Covid, és tot molt estrany. És una lliga raríssima, la veritat. Bueno, pues jo crec que ja, no sé si algú vol dir alguna cosa més. Gràcies.